Ei, hola nois, que una cosa que Tàrrega, des de Fira Tàrrega ens han demanat que hem de fer un vídeo de presentació, com de la companyia. Bueno, en realitat com de l'espectacle. Com que no tenim massa material de lo nou encara, si us sembla bé faig un poti-poti, vale? En plan, coses que tenim, que hem fet i així, vale? I ja us ho ensenyaré. Ei, penya, des de Tàrrega ens demanen una resposta a la proposta. Els he dit que sí, vale? A veure, una cosa, siguem realistes, ja no hi ha res a fer, vull dir... Sí, totalment d'acord que no hi ha res a fer, però igual una mica des de la cosa planera i tal i qual, i al mateix temps des de el som una mica tontos i ens pensem que igual hi ha alguna a fer, saps? Tot i que nosaltres internament sabem que no, però des del som una mica tontos i... Anys passaran i jo coneixeré algú que m'agradarà prou i tindrem dos nens, un en té dos i l'altre en té quatre, i jo els hi agrado i això em fa sentir bastant bé. I el somni és fet de somni i la vida és puto llarga. Salut. Salut. Salut.